Propostes que també omplin els espais públics de Fira Habitat, com esta exposició. Recull 4 estils de vida. Potser un d'ells és el seu. Si són de gustos senzills i no els agraden els luxos, este és el seu espai. Una casa fàcil. Altres estances estan concebudes per a propiciar la creació. Llocs on predomina l'eclecticisme, allunyats de les tendències. Eixe paper ho representaria una altra llar, la de qui s'apunta als corrents més nous de l'interiorisme. Una exposició amb una filosofía creativa, enginyosa y ecológica. Montando todo este edificio con caja, todo el mundo se relajó, ¿no? Casi todo el mundo relaciona esto como un juego. Un poco lo que busco eso es en el espectador, en el visitante, que se relacione y se identifique con nosotros en feria. Una altra mostra paral·lela a la fira és la de la firma Sans Serif. Cartó en taules, cadires i tocadors. Mobles d'avantguarda, a més de sostenibles.